2020 es va fer el concurs però no es va poder fer l'entrega de trofeus. Normalment el fem l'any següent, però el tema pandèmia no vam poder fer entrega de trofeus i aquest any hem de fer els dos. Començarem primer pels diplomes de participació. Per Charlie 31, Charlie Tango d'Andorra, que el recollirà i qual és Papa Juliet. Amb la premsa. El següent és Charlie 31, Víctor Quebec, i recollirà i qual és Papa Juliet. Ara, qual és Hotel Whisky Radio, recolleix i qual és Hotel Eco India. Ara anem als campions de comarques. Campió del Berguedà, S. qual és Romeo Charlie India. Recull i qual és Hotel Whisky Radio. Campió de l'Alt Penedès, Eco Bravo 3, Juliet Tango. El campió de la Cerdanya, i qual és Goe. El campió d'Osona, i qual és Radio Club Hotel, Romeo Charlie. Tothom es coneix amb el Radio Club Huevo. El campió del Baix Llobregat, i qual és Hotel Serra Lima. Ai, Hotel Zulu Yankee, ara m'he equivocat de Jordi. Campió d'FM, i qual és Golf Oscar Eco. Campió en contactes amb Charlie 3, i qual és Mike Whisky. Anem ja pels tres primers. Sí, el tercer internacional, Charlie 37, Alfa Charlie. Recull i qual és Papa Juliet. El tercer i qual és Charlie Alfa Zulu. Recull i qual és Charlie Juliet. Ara el segon internacional, Charlie 33, Eco Papa. Recull i qual és Papa Juliet. El segon Eco Alfa, i qual és Lima Mike Portable. Aquest aneu. Sí. Xupem càmera i... El segon i qual és Delta Bravo Juliet. El primer internacional, Charlie 31, Víctor Mike, i recull i qual és Papa Juliet. El primer Eco Alfa, i qual és Mike Whisky, que vingui de les Balears un altre cop. I el primer Eco Alfa 3, Eco Alfa 3 Ure. Recull, Eco Bravo 3, Posto Kinder Serra. Els diplomes, Eco Alfa 3, Alfa Bravo Mike, i un que no ha sortit mai a recollir, Eco Alfa 3, Papa Juliet. Després un altre diploma, Eco Alfa 3, Vostro Papa Golf, Carme. Ara el campió de comarques, Eco Alfa 3, Unió
Unión Radio Charlie, campió del barcelonès. Recull Eco Alfa 3, Alfa November Serra. Sí, El campió del Berguedà, Eco Alfa 3, Romeo Charlie Índia, i recull el soci. Campió del Baix Llobregat, Eco Alfa 3, Papa Juliet. El campió de la Cerdanya, Eco Alfa 3, Golf Oscar Eco. El campió del Bages, Eco Alfa 3, Hotel Eco Índia. Ara el campió d'Osona, l'Eco Alfa 3, Radio Club Huevo. Recull el Miquel Àngel. Ara rectificaré, ha dit com huevos. Aquí estem. Ara el campió del Garraf, Eco Alfa 3, Hotel Zulu Yankee. El campió del Baix Penedès, Eco Alfa 3, Charlie Juliet. Ara modalitats. Campió d'FM, Eco Alfa 3, Golf Oscar Eco. Abans de res, voldria agrair a tota la gent que hem estat aquí. Ja que surto des de la comarca de la Cerdanya, és un plaer compartir aquests premis amb tots vosaltres. Moltes gràcies a tothom i a aquest any més i millor. Molt bé. Molt bé. Ara el campió amb Charlie 3, Eco Alfa 6, Serra Alfa. Recull Eco Alfa 6, My Whisky. Tercer Eco Alfa 3, Lima Mai. El tercer Eco Alfa 3 és Eco Alfa 3 Ure i recull la Sònia, de l'Alt Empordà. Ara el segon internacional, Charlie 37, Alfa Charlie, recull, bueno, ja s'aixeca, ja ho sap. El segon Eco Alfa 6, Mike Whisky. El segon Eco Alfa 3, Delta Bravo Juliet. Ara el primer internacional, Charlie 31, Víctor Mike. El primer Eco Alfa és Eco Alfa 6, Serra Alfa. Recull Eco Alfa 6, Mike Whisky. I ara el primer classificat, Eco Alfa 3. La puntuació no la tinc aquí, però Déu-n'hi-do. És Eco Bravo 3, Juliet Tango, que recollirà Eco Bravo 3, Juliet Tango i Eco Alfa 3, Eco Zulu Golf.